Que no, que és conya. No us ho heu cregut, no? Hola? Que era broma, que us he dit que no renovo per fer una mica el mongui, però és mentida! Això significa que sí que renoves. No, això significa que encara no ho he decidit. Merda! Espero que la broma no hagi sortit d'aquí, perquè si no l'he liat parda. Ui. Estiarte, tenim un problema. Estiarte? Estiarte! Charlie, ¿estás muerto? No, estaba haciendo una becaineta. ¿Y tú, Johan, que estás mort? Yo sí, estoy en el más allá. No! Johan, ja saps que estic en contra, però per un cop... Corre! Corre hacia la luz, Johan! Ya voy, pero es que está muy lejos. Para entretenerme, pon las pifias. Que es faci la seva última voluntat. Si prefieres ver un poco de caspa, amb aquest mòbil pots viatjar al passat. No. Això és impossible. Ara veuràs! Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Això és impossible. Ara veuràs! Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Impossible. Impossible. Poi, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Amb aquest mòbil ja passat. Ya estamos con el de forma consecutiva. ¿Quién hay? ¿Quién hay? ¿Y algú? ¡Adelante! Adelante! ¿Qué pasa con el elefante? Ah, que guai. Aquest mòbil no pot fer viatjar en el passat. Acompáñame. Ja ho trobarem. Molt bé, maco. Ya estamos con lo de forma consecutiva. Lo muy... Joder, joder. Té un monstre dins! Però, popom! ¡Cuidado! ¿Qué es un martillo? La mare que va parir. No. I les que poden caure. La setmana passada... Terminen con un... Ay, madre mía, mi asma. Ay, madre mía, mi asma. Però això ens importa un pepino. Perquè d'aquí... Perdó. Corre! Corre! Gràcies, fins dilluns.